aburrido y ya está. Bé, bona tarda. Encara que manquin dos minuts, jo crec que, com tots i totes heu estat tan puntuals, jo crec que podem donar per començada i començar aquesta sessió constitutiva. Aquesta és una sessió molt formal, que té dos punts de l'ordre del dia, bàsicament la pròpia Constitució del Consell de Districte de Sant Andreu i també l'elecció de la presidència del Consell. Però per més formal que sigui, sí que crec que és un d'aquells moments emocionants en la vida de tot del districte. Vull començar donant-vos la benvinguda, especialment als veïns i veïnes, també als regidors, a les regidores que ens acompanyen, als treballadors i treballadores del districte i a totes les persones que esteu aquí i a la sala colindant i també les persones que ens estan veient per vídeo, perquè avui també retransmet aquest ple per vídeo, donar-vos la benvinguda i dir-vos que aquest Consell de Districte i aquesta sala esteu a casa vostra, aquesta és la casa del poble i volem que així sigui en els propers 4 anys. Aquesta ha de ser una sala que l'hem d'omplir de debat, de propostes, de continguts i de diàleg en el conjunt de veïns i veïnes i del conjunt de regidors, de consellers i conselleres per transformar el dia a dia del nostre districte i de cadascun dels barris. No m'allargo perquè només volia fer una breu intervenció de salutació inicial, però sí donar-vos la benvinguda, dir que per mi és un dia molt emocionant, tant com a veïna de Sant Andreu, com algú que ha viscut tota la vida al districte, primer al barri del Congrés i ara al barri de Sant Andreu, i per mi, doncs, com us podeu imaginar, un dia com avui, on donem inici, no?, a un nou mandat, hi ha un moment, jo crec, de rellevància democràtica i d'omplir d'oportunitats també els 4 anys que venen, no?, que tenim per davant, doncs per mi és un dia molt,
molt emocionant. Agrair-vos que esteu aquí, per tant vol dir que per vosaltres també és molt important el que farem i construirem entre tots i totes. I ara sí, ja dono doncs, la paraula al secretari perquè comenci aquesta inici de sessió constitutiva perquè els consellers puguin prendre possessió. Moltes gràcies. Gràcies, presidenta. En primer lloc, s'ha de donar compte del decret de l'alcaldia de data 13 de juny del 2015, pel qual l'alcaldessa, en ús de les facultats atribuïdes per l'article 13 de la Carta Municipal de Barcelona, va disposar designar regidora del districte de Sant Andreu a la il·lustríssima senyora Laia Ortiz Castellví. En segon lloc, s'ha de donar compte del decret de l'alcaldia de data 22 de juliol del 2015, pel qual es va delegar en els regidors de districte nomenats pel decret d'alcaldia de 13 de juny d'enguany la convocatòria i la presidència de les sessions constitutives dels respectius consells de districte. Així mateix, hem de fer esment al decret de data 24 de juliol de 2015 de l'alcaldessa de Barcelona a la vista dels resultats definitius de les eleccions locals del 24 de maig d'enguany i de conformitat amb l'article 16 de les normes reguladores del funcionament dels districtes i en ús de les atribucions que li confereix en l'article 13 de la Carta Municipal de Barcelona, per el qual disposa el nomenament dels membres del Consell Municipal del Districte de Sant Andreu de les persones següents. Pel grup municipal de Barcelona en Comú Entesa, senyora Blanca Port Jimeno, senyor Felipe López Aranguren, senyora Elvira Juncosa i Román, senyor Jordi Jimeno Pérez, senyor José María, Fanlo Ruiz, senyor Josep Alberjón Fumanal, pel grup de Convergència i Unió, senyor Josep Vilà Servià i senyora Maria Ximena Gadea Pintos. Pel grup de Ciutadans, senyor Marcos Rodríguez Hernández. Hi ha hagut una substitució de noms i per tant donarem compte de forma successiva en el temps. Com estava comentant, pel grup de Ciutadans, el senyor Marcos Rodríguez Hernández, pel grup d'Esquerra Republicana de Catalunya, el senyor Carlos Rodríguez i Escuredo i el senyor Joaquim Panyar Sánchez. Pel grup del Partit dels Socialistes de Catalunya, senyor Enric Fernández Velilla Ceprià i senyora Arantazu González Campo. Pel grup del Partit Popular, senyora Maria del Carmen Santana González i, finalment, pel grup de la CUP, senyor Ivan Altimira Miralles. Aquest decret ha estat complementat pel decret de l'alcaldia de data 28 de juliol del 2015, pel qual es procedeix a la substitució de la prenomenada senyora Cristina López Domínguez, que no ha arribat a prendre possessió del Consell Municipal, per la senyora Anna Satorra Sansano. Bé, doncs una vegada el secretari també ha donat compte de tots els decrets d'alcaldia que també emparen, també manifestar que els consellers i conselleres també han donat compliment als requisits previstos a les normes reguladores del funcionament dels districtes per poder accedir al càrrec de conseller o consellera, especialment allò que correspon a les declaracions d'interessos i d'incompatibilitats i, per tant, que tots estan assabentats d'aquest règim de prohibicions d'incompatibilitat que els resulta de l'aplicació i el compliment del càrrec. Ara faré la fórmula per anunciar, per prometre i jurar el càrrec i després el secretari anirà nombrant un per un a les persones perquè vagin responent. La fórmula per jurar o prometre el quadre és: jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de conseller o consellera del districte de Sant Andreu amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució, l'Estatut d'Autonomia de Catalunya i la Carta Municipal de Barcelona. Senyor Josep Alberjón Fumanal. Sí, juro. Senyor Ivan Altimira Miralles. Sí, prometo per imperatiu legal i per imperatiu ètic i polític em comprometo a treballar per capgirar aquest injust sistema,
per la llibertat i independència dels països catalans i per combatre el racisme, el feixisme, l'homofòbia i el sexisme i homenatjar i recuperar la memòria de totes les injustament oblidades lluitadores des del 36. Senyor Enric Fernández Velilla Ceprià. Sí, prometo. Senyora Maria Ximena Gadea Pintos. Sí, ho prometo. Senyor Jordi Jimeno Pérez. Senyora Aranzazu González Campos. Sí, prometo. Senyora Elvira Juncosa i Román. Sí, prometo per imperatiu legal. Senyor Felipe López Aranguren. Sí, prometo per imperatiu legal. Senyor Joaquim Panyar Sánchez. Sí, tot treballant per la República Catalana, prometo per imperatiu legal. Senyora Blanca Port Jimeno. Sí, prometo per imperatiu legal. Senyor Carlos Rodríguez i Escuredo. Sí, tot treballant per la justícia social i la República Catalana, prometo per imperatiu legal. Senyor Marcos Rodríguez Hernández. Sí, prometo. Senyora María del Carmen Santana González. Sí, juro. Senyora Ana Satorra Sansano. Sí, prometo per imperatiu legal. I senyor Josep Vilà i Servià. Sí, prometo. Doncs... Josep. Disculpeu els nervis del directe. Senyor Josep Maria Fanlo Ruiz. Sí, prometo per imperatiu legal. Molt bé, doncs ara sí que tots i totes doncs ja heu complert la formalitat, per tant donem per presa la possessió dels càrrecs dels consellers i conselleres i ara procediríem al segon punt de l'ordre del dia, que és precisament la proposta d'anomenament del president o presidenta del Consell de Districte en conformitat amb allò que disposa l'article 22.1 de la llei 22/1998 del 30 de desembre de la Carta Municipal de Barcelona i també de les normes reguladores de funcionament dels districtes. Aquesta proposta d'anomenament es fa per votació en urna i per tant doncs ara els consellers i conselleres que acabeu de prendre possessió, doncs disposareu de la possibilitat de votar. Primer, hem de demanar en els grups que constitueixen el districte, doncs si tenen una proposta a president o presidenta del districte. Aniré preguntant a cadascun dels portaveus del grup, de major a menor, si proposen alguna persona per la presidència del districte de Sant Andreu. En primer lloc, doncs a Barcelona en Comú. Des del nostre grup municipal no presentem cap candidat a la presidència del districte, gràcies. Des de Convergència i Unió? Nosaltres no presentem cap candidat a... Des d'Esquerra Republicana de Catalunya? El grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya proposa com a candidata a la regidora Montserrat Benedill Altés. Des del Partit dels Socialistes de Catalunya? Nosaltres no presentarem cap candidat o candidata. Des de Ciutadans? Nosaltres tampoc presentarem ningú candidat. Des del Partit Popular? Des de la CUP? No, tampoc presentem cap candidat. Molt bé. Doncs ara sí que, feta la proposta, doncs procediríem a la votació en urna. I us anirem cridant també per ordre alfabètic per anar dipositant doncs, la proposta que hagueu escrit a la urna. Senyor Josep Alberjón Fumanal. Senyor Ivan Altimira Miralles. Senyor José María Fanlo Ruiz.
señor Enric Fernández Velilla Cepriá. Señora María Ximena Gadea Pintos. Señor Jordi Jimeno Pérez. Señora Aránzazu González Campo. Señora Elvira Juncosa y Román. Señor Felipe López Aranguren. Señor Joaquín Pañar Sánchez. Señora Blanca Port Jimeno. Señor Carlos Rodríguez y Escuredo. Señor Marcos Rodríguez Hernández. Es que eso del sobre complica. Señora María del Carmen Santana González. Señora Ana Satorra Sanzano. Y señor Josep Vilà i Cervià. Sobre és més complicat, eh? Sí. Montserrat Benedí. En blanc. En blanc. Montserrat Benedí. En blanc. Montserrat Benedí. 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 En blanc. Montserrat Benedí. Doncs amb 13 vots a favor de Montserrat Benedí i 3 vots en blancs, la proposta del Consell de Districte és que Montserrat Benedí sigui la presidenta del Consell de Districte de Sant Andreu. Ara, abans de donar la paraula, sí que hi ha l'espai doncs, perquè els diferents grups puguin explicar també el sentit de la votació, però també perquè es posicionen en una sessió constitutiva
com és aquesta. Per tant, aniré donant la paraula als grups de menor a major. Per tant, tindria la paraula en primer lloc el senyor Altimira per part de la CUP. Des de la CUP Capgirem Barcelona, el nostre vot ha sigut l'abstenció, perquè la radicalitat democràtica no és ni pot ser únicament una posada en escena. Necessita de deliberació, debat i consensos. La CUP Capgirem Barcelona hem entrat a les institucions, sí, però venim i seguim sent sobretot del carrer, de les places. Som i serem una veu crítica i constructiva, perquè nosaltres no representem a ningú, són elles les que ens representen, les lluites i les persones que pateixen el dia a dia la misèria d'aquest sistema desigual i pervers. Perquè som hereves de la vostra memòria, lluitadores, de la memòria d'Elisa García, miliciana andreuenca que va ser assassinada al front d'Aragó, de les dones de motor ibèrica que estan encaren a la parròquia, de les que lluitaren per una educació pública catalana i de qualitat, aconseguint escoles com la Pegaso, de les treballadores vingudes de tot arreu, fugint de la fam, que entraren a treballar a les fàbriques de filatures, lluitant per un futur digne. De totes les que omplireu la plaça Orfila de tristesa i de ràbia el dia de l'execució de Salvador Puig Antic, a mans dels botxins de la vergonya. De les veïnes que defensàrem amb urpes i dents el seu petit territori quan van voler destruir les nostres cases, els nostres carrers i la nostra memòria. De les lluitadores que saltaren les casernes per aconseguir les armes que defensaren el nostre poble contra el cop d'estat feixista. I tantes que dia a dia defensa la dignitat i la llibertat. La CUP Capgirem Barcelona tindrem que seguir fent front a moltes embestides i des del nostre petit territori caldrà veure com derrotem molins gegants de l'obsolet i salvatge capitalisme. Perquè no som aquí per mostrar indiferència. Gramsci ja ho deia, la indiferència és el pes mort de la història. Així doncs, la CUP Capgirem Barcelona farem una oposició contundent, però constructiva. Portarem aquesta sala, que té de nom Andreu Cortina Jaumot, cooperativista i militant del PUM, la política de les que durant molts anys han sigut silenciades, de sense veu, dels precaris, de les classes populars i treballadores. Miquel Martí Pol deia, ara és demà, no es escalfa el foc d'ahir, ni el foc d'avui haurem de fer foc nou. Del gran silenci ençà, tot el que es mou amb voluntat d'esdevenir. I efectivament, esdevindrem, perquè ja són moltes les que estem en moviment, per cercar la llibertat dels països catalans. I a Sant Andreu serem una peça més de l'engranatge que ens dugui a l'alliberament somiat. Així doncs, aquí som, per fer de Sant Andreu un territori més amable, per obrir portes i finestres de l'Ajuntament si algú s'entesta en mantenir-les tancades, al costat de les lluitadores, mai davant ni darrere. Al teu costat, Sergi, per ser antifeixista és un deure. Sergi, llibertat. I al costat de totes les que fem de la nostra vida i dels nostres cossos un camp de batalla. Ja, com deien els zapatistes, queremos un mundo donde quepan muchos mundos. Bé, moltes gràcies. Ara per part del Partit Popular té la paraula la senyora Carmen Santana. Gràcies. Senyora regidora, senyora presidenta, consellers y vecinos, en primer lugar felicitamos a todos los componentes del nuevo Consell que se pone en marcha en el día de hoy. Se inicia un nuevo mandato en una etapa de cambio, de ilusión para unos y de incertidumbre para otros. El Partido Popular va a seguir trabajando como lo ha hecho hasta ahora, estando a pie de calle y en contacto continuo con las asociaciones de vecinos, otras entidades del distrito y con los propios vecinos. Nos tendrá a su lado, señora regidora, para defender un buen funcionamiento para la prestación de servicios básicos de ayuda para los más necesitados. Las personas son las más importantes. Cuidar a los necesitados, la dependencia, las personas discapacitadas, los mayores y los más pequeños con más plazas de guardería. Con nuevo plan de servicios sociales, de inclusión social y de lucha contra la pobreza, un plan de vivienda de alquiler asequible. La mejora de los equipamientos de los barrios en la ayuda al pequeño comercio, a los centros culturales y deportivos. Y también quisiera, señora regidora, que diera un impulso a los proyectos que fueron aprobados en el mandato anterior y que ya están en marcha o pendientes de su inicio, como por ejemplo el bus 126 en su recorrido para que tuviera una parada en el CUAT de Isabel Ross desde octubre de 2014, sigue sin tener parada. El tema de casernas de San Andreu o del canódromo Congres Indianos, probablemente el barrio con menos inversión por parte del distrito.
Y por último, temas mercados, San Andreu y Buen Pastor, esperando puedan ser terminados en este mandato, así como la aprobación de mayor número posible de las propuestas que se aprobarán bajo su mandato. Como presentación, no voy a alargarme más, pero creo que dejo claro el apoyo del Partido Popular a los temas que interesan a los vecinos, algunos de ellos expuestos aquí. La posición, cuando sea necesaria, sea tan firme como el apoyo que hemos ofrecido. Gracias. Carmen Santana. Molt bé, moltes gràcies. Ara, per part del grup de Ciutadans, té la paraula el senyor Marco Rodríguez. La tercera fuerza más votada. Ciutadans actuará en San Andreu desde la oposición con responsabilidad, pero también con exigencia, desde la centralidad política y la moderación. Sobre todo en esta Cámara, la más fragmentada y plural, donde el consenso y la negociación serán necesarios. Impulsaremos y defenderemos la mejora de la calidad democrática, recuperando la ética pública. Esta Cámara tiene su legitimidad en el Estado de Derecho, como fundamento de la administración local, y por tanto velaremos por el cumplimiento de las leyes y seremos inflexibles, eso sí, con algunas posturas que pretenden romper la legalidad vigente. En materia social, sabemos que muchos habitantes de San Andreu han pasado y siguen pasando graves dificultades en estos difíciles años. En materia de vivienda, de alimentación, de acceso a unos servicios básicos como el transporte, servicios sociales, deportivos. Creemos que no se ha hecho todo lo necesario y existen grandes diferencias y carencias en muchos barrios. La diferencia de rentas de los diversos distritos se ha disparado y esto, unido al abandono que creemos que ha sufrido el distrito en inversiones en infraestructuras sociales, es el mayor peligro para la cohesión de esta ciudad. Creemos en el progreso social de las personas y pondremos un énfasis especial en ello, buscando puntos en común con el nuevo gobierno. Y por último, la reactivación económica, como mejor medida para la creación y conservación de puestos de trabajo. Miren, el paro, desde nuestro punto de vista, es la principal razón de exclusión social hoy en día. Destruye personas, familias, y en este punto el Ayuntamiento de Barcelona posee algunas herramientas que pueden favorecer y facilitar la actividad económica. Y pongo como ejemplo la ley de terrazas, aprobada por el anterior gobierno de Trias, que me consta puede perjudicar enormemente algunos establecimientos de hostelería del distrito. Que la administración sea ágil, con normas claras, trámites sencillos y una fiscalidad justa, beneficiará al conjunto de la sociedad. El apoyo al pequeño comercio es la clave en el progreso económico y social del distrito. En definitiva, a esta ciudad y al distrito de San Andreu, los visitantes que vengan a vernos, queremos que vengan por no por dónde vivimos, sino por cómo vivimos. Muchas gracias. Bé, moltes gràcies. Ara, en nom del grup d'Esquerra Republicana de Catalunya, té la paraula el senyor Carlos Rodríguez. Bona tarda a tothom. De vegades, allò que ens resulta obvi és el que ens costa més d'explicar. A ningú dels aquí presents s'escapa que el motiu principal del nostre vot es correspon al fet innegable, indiscutible, que la Montse Benedí, a qui acabem de votar, compartim el projecte polític i una manera de fer i entendre la política. La política la fa sota la fan, deia Joan Fuster, i li hem sentit moltes vegades en aquesta mateixa sala repetir a la Montse Benedí. Des de fa anys, els dos consellers que ara seguim aquí hem compartit amb ella aquest punt de vista, aquest compromís mutu, aquesta manera de veure el món. Hem compartit visions i idees generals. L'hem acompanyat i com molts altres companys i companyes d'Esquerra en la seva feina diària i en el seu dia a dia. Amb la Montse Benedí hem visitat entitats, associacions, veïns i grups diversos de tot el districte. Hem pogut compartir la seva manera de saber escoltar, la seva forma d'acollir els problemes reals de les persones que viuen als nostres barris. I en aquest trànsit, en aquest acompanyament, hem après també nosaltres un munt de coses. Hem après que, en la quotidianitat, la política no es fa només de grans principis i mirades generals que porten solucions més o menys allunyades. Hem après que cal treballar des de ben a prop, en paral·lel a la realitat de les persones, acompanyant-la, involucrant-se en els problemes que cada dia compartim. Però la lliçó més important que la Montse ens ha transmès és que la principal feina d'un conseller i de qualsevol polític és saber escoltar per poder intentar donar resposta. Hem après que cal compromís, voluntat de servei, honestetat i ser-hi, sempre ser-hi.
I ara, avui, som aquí mirant d'explicar una obvietat, el perquè del nostre vot favorable a la Montse Benedí. Som al començament d'un mandat carregat d'il·lusions, projectes i idees. Serà un orgull i un plaer seguir compartint-lo de prop amb tu, Montse. La política la fas o te la fan? Fem-la. Per això som aquí, per pencar. Compteu sempre amb nosaltres. Moltes gràcies. Ara és el torn del PSC. Primer de tot, voldria felicitar la Montse Benedí. Hem compartit molt de temps com a consellers en aquest plenari i la veritat és que penso que és un reconeixement a la rigorositat en el treball, a la capacitat de treball, a l'entendre's amb la gent i també al coneixement del districte. Nosaltres hem votat a favor, evidentment, per tot això i perquè pensem que és una persona que pot fer molt bé de presidenta del nostre districte. Nosaltres només volíem manifestar la nostra expectació respecte al nou mandat, en el qual nosaltres vam treballar durant 4 anys perquè aquesta ciutat tornés a girar cap a l'esquerra. Vam veure com molts dels projectes del nostre districte no es van complir, es va paralitzar el districte de Sant Andreu, i la veritat és que en aquest moment, a part de l'expectativa, estem amb ganes de ser molt exigents amb el nou govern municipal. Nosaltres estarem a l'oposició i farem d'oposició responsable però lleial a la gent de Sant Andreu, en tot moment, com sempre ho hem sigut i com seguirem sent-ho. Volem ser també dialogants. Abans parlàvem amb la regidora i nosaltres estarem sempre al costat de la gent de Sant Andreu i del govern si el govern està amb la gent de Sant Andreu. Però serem ferms i serem molt ferms en la nostra tasca d'oposició perquè Sant Andreu ha perdut massa temps durant 4 anys i volem recuperar aquest temps. Per tant, en la mesura del possible, nosaltres estarem allà per reivindicar constructivament i propositiva tot allò que no s'ha fet i tot allò que està pendent en els nostres barris. Volem fer de la participació de la gent un dels eixos de treball d'aquest districte. I volem que el futur dels barris i els projectes de Sant Andreu passin a ser centrals a la ciutat de Barcelona. I aquí sempre ens tindran al seu costat, però sempre molt exigents. No som ni els del no a tot, ni tampoc els del tot o res. Per tant, ens trobem en una legislatura en la que ens caldrà a tots saber fer molta política, ser molt dialogants i tenir capacitat d'entendre'ns, sobretot, per benefici de la ciutadania de Sant Andreu. Gràcies. Molt bé, ara té la paraula Convergència i Unió. Sí, bona tarda, gràcies. Montse, felicitats, t'hem votat, sé que ho faràs molt bé perquè ets una gran coneixedora del territori, la gent t'aprecia, t'apreciem nosaltres també i ho faràs molt i molt bé. A veure, la nostra posició serà de fer una oposició responsable, lleial, ajudant-vos amb tot el que faci falta. A veure, això de que el districte ha estat parat durant 4 anys, això és qüestió d'opinions. S'han fet coses bones, dolentes, com han fet tothom. Què us vull dir? No cal insistir en el tema, és perdre el temps. Podeu comptar amb nosaltres amb el que vulgueu, sempre estarem a la vostra disposició, sempre i quan els projectes que presenteu siguin creïbles, factibles i sobretot, i això no ho dubto, a favor de les persones. Perquè a fi de comptes estem aquí no per fer discursos ni per dir coses, sinó hem vingut aquí a lluitar per la gent. Sabem que hi ha problemes, gent que no treballa, gent que passa fam, gent que perd l'habitatge. És en aquestes coses on nosaltres hem de posar el nostre èmfasi i deixar-nos de picabaralles polítiques que l'únic que porten és a perdre el temps. Gràcies. Bé, moltes gràcies i ara en nom de Barcelona en Comú té la paraula la senyora Blanca Port. Regidora, presidenta, regidors, consellers i conselleres, representants d'entitats i associacions del districte de Sant Andreu, veïns i veïnes. Per a Barcelona en Comú i per a les persones, companys i companyes, que representem aquest grup municipal de Sant Andreu, el districte de Sant Andreu, perdó, és un orgull i una satisfacció encapçalar el govern d'aquest districte.
És també una gran responsabilitat a la que ens enfrontem amb el compromís i la voluntat de treballar per afrontar els molts reptes que tenim al davant, en tots i cadascun dels 7 barris que componen el districte de Sant Andreu, ja sigui en matèria d'equipaments, d'infraestructures i de millora de la qualitat de vida de les persones que hi vivim. Des de Trinitat Vella a Congrés Indians, passant per Baró de Viver, Bon Pastor, Navas, La Sagrera i Sant Andreu de Palomar, volem que els barris siguin veritables elements claus de lluita contra les desigualtats existents en aquesta ciutat. Per fer front a aquests reptes, volem convidar a treballar plegades a la resta de grups municipals d'aquest Consell, ja sigui des de l'acord a vegades en alguns moments o des de la diferència i l'oposició en d'altres. Fem una apel·lació a la responsabilitat per a treballar plegades, amb la finalitat de donar respostes als problemes col·lectius del nostre districte, escoltant les aportacions de veïns i veïnes i fent possible una participació real en la presa de decisions. Els resultats de les eleccions del passat 24 de maig han demostrat la pluralitat política existent en la nostra ciutat i la necessitat de diàleg i d'entesa per arribar a acords que ens ajudin a dur a terme la feina que tenim pel davant aquests propers 4 anys. El nostre vot d'aquesta tarda a la regidora Montserrat Benedí Altès, candidata a la presidència del districte, proposada pel grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya a Cort Municipal, és una mostra d'aquesta voluntat d'aixecar ponts de col·laboració i d'entesa amb la resta de grups d'aquest Consell Municipal. Aprofitem per felicitar a la presidenta del districte. Felicitats, Montse. Perquè només treballant plegades serem capaços de fer un districte millor per a la seva gent. Gràcies. Abans de cloure l'acte, a mi m'agradaria, tenint l'oportunitat de que la Montse Benedí ens acompanya i que ja que és la proposta del Consell de Districte a la presidència i que encara falta la formalitat de que sigui escollida, però a mi m'agradaria, ja que avui tenim veïns i veïnes aquí que han vingut, doncs, donar-li l'oportunitat també, doncs, que agafi la paraula, com a mínim, doncs, per intervenir i fer una salutació abans d'acabar també aquesta sessió constitutiva. Per tant, si gràcies, sembla. Regidora. Conselleres, consellers, representants d'entitats i associacions, veïns i veïnes de tots els barris del districte de Sant Andreu. Vull donar les gràcies als grups municipals que han fet possible que pugui presidir el Consell Plenari del meu districte. Vaig néixer i he viscut sempre a La Sagrera i em sento orgullosíssima del meu barri. Per mi és un honor estar al servei de la ciutadania i poder treballar per aconseguir uns barris, un districte, una ciutat més justa i solidària. També vull fer un reconeixement a les treballadores i als treballadors municipals que fan possible, amb la seva expertesa i dedicació, que tot funcioni millor possible. Moltes gràcies. I com no, agrair al conjunt del teixit associatiu i a la ciutadania que participa de manera desinteressada i sovint, per què no dir-ho, sacrificada. Gràcies pel vostre compromís i la vostra generositat vers la comunitat. Aquesta és casa vostra i tindreu sempre les portes obertes. Comencem mandat amb un Consell Plenari més plural que mai. Tenim 4 anys per endavant, plens de reptes, amb l'objectiu de millorar el nostre districte en tots els àmbits i molt especialment per fer-lo socialment just, excel·lent en la participació ciutadana i transparent. No serà fàcil, però el que sí és segur és que ho intentarem. I ho farem des de la diversitat ideològica, però amb tot el compromís, responsabilitat i respecte que es mereixen els nostres veïns i veïnes. Perquè nosaltres som els vostres servidors públics. Sort i encerts, doncs, als consellers, les conselleres i a la regidora. Crec que parlo en nom de totes i tots els membres del Consell Plenari quan dic que farem el possible perquè els veïns i les veïnes del Bon Pastor, Baró de Viver, Congrés d'Indians, Navas, La Sagrera, Sant Andreu de Palomar i Trinitat Vella puguin dir amb orgull que el seu districte és i serà un dels millors, per no dir el millor, de la capital del país. Ja per acabar, desitjar-nos molt bones vacances a tots d'estiu, carreguem piles perquè a la tornada tenim molts reptes per assolir, no sols com a barcelonins i barcelonines, sinó també com a país. Com deia Miquel Martí Pol, tot està per fer i tot és possible.
Abans d'acabar aquesta sessió constitutiva, també m'agradaria com a regidora del Consell de Districte tornar i reiterar les felicitacions a la Montse Benedi i també al conjunt de consellers i conselleres que avui heu pres possessió. Jo agraeixo com a regidora, no? És un repte molt important i un motiu d'orgull ser regidora del Consell de Districte. Agraeixo totes i cadascuna de les intervencions que heu fet de tots els grups municipals. Sobretot la voluntat de col·laboració, d'entesa, de crítica, perquè la crítica és voluntat també de millorar les coses, de crítica constructiva i d'aquesta voluntat de lleialtat als veïns i veïnes de Sant Andreu, des de la diversitat i des de la pluralitat, que és el mandat que el conjunt de veïns i veïnes de Sant Andreu van donar també el dia 24. La pluralitat també és una oportunitat per la creativitat, per millor representar o com a mínim fer, no representar o fer allò que els ciutadans i ciutadanes, no sempre amb els interessos coincidents, hem de poder fer un barri millor. Certament tenim moltíssims reptes per endavant, molts, perquè el representant de la CUP ho deia, hem de fer el que ens diuen els veïns. Efectivament, Sant Andreu, malauradament, moltes de les coses estan fetes ja des del consens, perquè molts dels barris del nostre districte tenen un full de ruta marcat perquè fa molt de temps que esperen les inversions o els equipaments que estan pendents. I per tant, segurament coincidirem gairebé tots els grups en quines són aquestes prioritats, sobretot perquè les pròpies entitats, que aquest és un barri de lluita i de reivindicació, les han vingut marcant en els últims anys. És una enorme responsabilitat estar a l'alçada també dels resultats d'aquestes eleccions, que van demanar pluralitat, però també van demanar un canvi a la ciutat i una manera de fer diferent també la política i la pràctica política. Vivim també en un districte farcit de cicatrius obertes, especialment per les pròpies cicatrius de les obres. I són cicatrius que hem d'anar tancant i que ho hem de fer amb una empenta comuna. Jo crec que aquest és un dels objectius que podem anar plegats a treballar, perquè no ho podem fer sols des de l'Ajuntament ni sols des del districte, que ho haurem de treballar junts, i crec que és una d'aquelles prioritats. És un barri, això, farcit de cicatrius obertes per les obres de l'alta velocitat i l'impacte que té en el territori, però també pels retards en els equipaments, com casernes de Sant Andreu del Palomar o el barri de la Sagrera o de Porta Trinitat, però també per la necessitat de posar nous centres d'ensenyament públic, tant d'infantil com de primària, la manca d'escoles bressol, que és una qüestió que també ha anat sortint, però també el model de desenvolupament econòmic que volem a la ciutat també pivota per les decisions que prenem avui al districte de Sant Andreu. Revitalitzem el sector industrial i com donem prioritat al comerç de proximitat al barri. Aquestes són coses claus de ciutat i que també determinaran el dia a dia de les decisions que prenem. Un altre desafiament que tenim com a districte és precisament, i que ho compartim, amb Nou Barris i també tota la zona de Besòs. Aquesta, malauradament, alguns experts n'han dit com la ciutat oblidada, segurament per les mancances i les desigualtats que avui veiem en el nostre territori i en els barris també del districte. Això requereix molts més esforços i multiplicar el treball que hi fem i que hi dediquem en el districte per reduir aquestes cicatrius socials i econòmiques que també trobem a la nostra ciutat i que aquest deixi de ser també un d'aquells barris i districtes oblidats. Jo el que us convido és a treballar plegades. Des de, alguns estem a les antípodes, segurament ideològicament, però segur que trobarem la manera de buscar aquests espais comuns i aquests interessos compartits per defensar aquests interessos i aquesta lleialtat als veïns i veïnes de Sant Andreu. Una de les grans oportunitats que té aquest districte, a part dels reptes, és que és un districte amb una enorme riquesa cultural, associativa, plena d'ateneus, de capacitat de treball i de reivindicació amb unes associacions de veïns vives que treballen pel territori. Això és una gran oportunitat per un districte que vol i que vol governar en comú amb els veïns i veïnes, que volem que construïm conjuntament i transformem aquest districte des de lo comú. I per tant, creiem que aquesta és una de les grans oportunitats que té precisament Sant Andreu. Aquesta riquesa que té de la seva gent, que des de les lluites, des del cooperativisme, des de la cultura, ha volgut construir barri i fer barri i així també fer ciutat
en comú. Però això vol dir també reptes, intentar fer les coses diferents i des del districte posar les coses fàcils quan les coses es poden fer fàcils i també ser molt honestos quan les coses es compliquen, poder explicar per què es compliquen i quina és la dificultat que hi ha, perquè sempre ens trobarem complicacions, a vegades les coses no són ni automàtiques ni immediates, però segurament quan tothom coneix i té la informació també és més fàcil desencallar aquelles coses, diguéssim, que són complicades. Jo també vull demanar la complicitat amb els treballadors i treballadores del districte de Sant Andreu. Tenim un gran equip de treballadors i treballadores que estan al servei de tots els veïns i veïnes. Un districte que ha estat una mica maltractat fruit d'aquestes retallades on s'han notat precisament amb les dificultats de contractació i per tant pesa sobre les esquenes dels treballadors i treballadores municipals del districte aquesta sobrecàrrega de feina, però en canvi estan fent front, diguéssim, a molts dels requeriments que hi ha. Vull que també treballem des d'aquesta complicitat. Són treballadors públics que estan al vostre servei i que són un bon equip. L'equip és tècnic, és polític i és del conjunt dels grups municipals que estem aquí. Estem al vostre servei, aquesta és casa vostra, volem que sigui un espai de proposta, de diàleg, de debat i de creativitat i que fem d'aquests 4 anys uns 4 anys d'oportunitats i sobretot de construir allò, aquell somni que fa molt de temps que està escrit en molts papers de les entitats i que anem posant les pedres i anem fent els deures que toquen. Moltes gràcies i bones vacances per aquells que ja marxeu de vacances i estem a la vostra disposició pel que sigui. Bona tarda.